vent. Olor de flama, de bat a bat, obert i fraternal. De sobte, orull de bona voluntat. Amor, sempre present. Moltes gràcies també a la poetessa Pilar Carrera i a Irene Bagnero. Sisplau, pugeu amb nosaltres per haver assistit avui amb nosaltres i sobretot per fer tot el que fan. Per últim, donar les gràcies al nostre equip tècnic, en Roger. Un aplaudiment per a aquestes persones.